Bé, Josep Melià ha estat ratificat per l'Assemblea Local del PI, proposta per les Illes, com a candidat a la batllia de Palma en els comicis del 26 de maig. Melià, que ha rebut el suport de tota l'Assemblea, ha defensat un canvi tranquil per ciutat. També ha assegurat que el PI no pactarà amb extremistes, tant a la banda dreta com a esquerra. Ha defensat acords polítics amb altres formacions en funció de si donen suport a propostes com ara la defensa del comerç de proximitat, el lloguer turístic en mesura, augmentar el transport públic i els aparcaments soterrats, així com incrementar l'oferta cultural. El PI vol un canvi tranquil i centrat. Per tant, pensant que Palma necessita baratar coses, però no ho necessita fer des de l'atenció i l'enfrontament. N'hi ha que se dediquen a avivar i a tirar benzina en el foc. El PI no se dedica a això. El PI se dedica a gestionar i a posar solucions concretes en els problemes concrets dels ciutadans.